Doncs escoltàvem a la consellera de Turisme i Comerç de l'Ajuntament de Tarragona, la Montse Adán, que ens explicava també una mica aquest impacte econòmic que suposa aquesta etapa de la Vuelta. Recordeu el proper 29 d'agost que farà l'etapa a Andorra i que clourà Tarragona tot just a la Diputació, passant per l'Imperial Tarracó, entre altres punts, aquesta etapa de la Vuelta a Espanya que es farà també a Tarragona. Ja és moment de conèixer botigues de proximitat de la ciutat. És el cas de Biking Point, una botiga especialitzada en aquesta venda de bicicletes de la ciutat, amb molts tipus, de molts valors, també d'accessoris, de, vaja, moltíssimes coses en qüestions ciclistes. Explicarem i desenvoluparem aquesta tasca d'establiments a la ciutat i ho fem amb Josep Maria Aznar, botiguer del comerç de Biking Point. Senyor Aznar, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui. Hola, què tal? Bona tarda. Doncs això, comentar una mica aquest paper de Biking Point, una mica com van aquestes vendes aquest estiu, també aquest turisme, no?, dels ciclistes, aquesta febre també pel ciclisme, com van aquest comerç vostre, en aquest cas, de Biking Point? Doncs mira, nosaltres el que sí que veiem claríssim és que hi ha una estacionalitat a la ciutat de Tarragona i des de que fa 15 anys que vam apostar per muntar la botiga aquí, veiem que més o menys en els mesos d'estiu, en aquests quatre mesets, és quan concentrem el 40% de la facturació de tot l'any, per diversos motius, perquè la gent que normalment és de la ciutat comença a sortir més perquè arriba el bon temps i també perquè és una ciutat clarament turística, llavors doncs, es nota que hi ha un augment de gent de fora també. Quin tipus de client trobem a Biking Point? Aquell de febre ciclista o també aquell turista, no?, que també té aquesta curiositat pel món del ciclisme i s'inicia en aquest cas? Com és Tarragona en aquest sentit? Una mica de tot tipus. Sí que és veritat que nosaltres som una botiga bastant especialitzada, per tant, la majoria de client que tenim és gent ciclista, gent molt coneixedora del món de la bici de tota la vida, que té molt clar el que ve a buscar, però sí que és veritat que també tenim doncs, una quantitat bastant gran de clientela doncs, així, de turistes, de gent de fora, gent que comença, al final de tota mena. De fet, també trobem molta varietat de bicicletes, vaja, trobem de muntanya, trobem les que són de carretera, trobem de molts tipus. Per fer una imatge general, com és aquest tipus de comerç o quin és el tipus de client, no?, que busca aquest tipus de bicicleta, sobretot aquí a la ciutat o, si no, marxa en altres entorns rurals que tenim per la ciutat també, a les rodalies? Al final tenim bastanta sort perquè nosaltres aquí a la ciutat de Tarragona doncs, tenim un entorn bastant proper amb molta muntanyeta, que es pot fer molta bici de muntanya. Per tant, notem molt aquesta venda de la bicicleta de muntanya, però només que ens allunyem una miqueta també tenim un entorn brutal amb mitja muntanya i bones carreteres, a la zona de Prades, la zona de Mussara, etc. Llavors també notem molt aquesta venda de bicicleta de carretera. Aquests podrien ser els dos pols de tota la vida, la bicicleta de muntanya i la bicicleta de carretera, però últimament, en els últims anys, hem vist un creixement molt gran de la bicicleta elèctrica. Així que això ha fet que no estiguem tan limitats a una clientela tan especialitzada, com dèiem abans, sinó que en el món de la bicicleta elèctrica s'obre una miqueta a la gran majoria de gent que potser no tindria ganes, no tindria forces, etc., però que amb la bicicleta elèctrica sí que s'animen. Llavors, hem notat també aquest creixement de la bicicleta elèctrica en els últims anys. Així que amb el boom de la bici elèctrica també us heu hagut d'adaptar, suposo, una mica, no?, en aquesta arribada de la bici elèctrica. Sí, antigament hi havia el que dèiem, no?, la típica bicicleta de muntanya, que també ha anat evolucionant, de la bicicleta rígida, la bicicleta de doble suspensió, han anat pujant de gamma, la bici de carbono, etc. Les bicicletes de carretera també han anat canviant bastant perquè el mercat va traient cosetes noves, com els frens de disc, el que retroalimenta una miqueta tota la venda perquè la gent se la vol anar canviant. I el gran boom, que podríem dir, dels últims 5 anys, potser aquí, ha sigut el creixement brutal de la bicicleta de carretera. Bicicletes que estan dissenyades des de zero per ser... Perdó, de la bicicleta elèctrica. Que estan dissenyades des de zero per ser bicis elèctriques. Antigament podíem veure una bici com normal adaptada a ser elèctrica. I ara ja fa molts anys que les marques van veure aquí el filon i van anar dissenyant, desenvolupant bicicletes elèctriques que són molt bones bicicletes i que et permeten anar per tot arreu. També bicicletes elèctriques de carretera, que és el que ha entrat una miqueta més tard, però també està pujant bastant fort. Entenc que no només
feu aquesta venda, no, de bicicletes des de Biking Point, sinó que també treballeu una mica en el manteniment de les bicis de la gent? Sí, sí, al final, a les botigues de bicicleta normalment hi ha una part molt important del volum de facturació, que és la venda, però sempre va de la mà del servei que suposa el taller. Al final, tota botiga de bicis podríem dir que necessita un taller especialitzat, primer per donar servei al propi client que t'ha comprat la bici i que necessita, doncs, reparació, manteniment, i també al client extern. Uh-huh. Comentaves ara també aquesta facturació del 40% en època estival. Tenia una pregunta, ara clar, amb aquesta dada potser també és una mica agafar-la amb pinces, però no sé si quan arriba la volta a la ciutat de Tarragona vosaltres noteu un boom de la gent que s'interessa, potser no compra, però sí que s'interessa per anar a veure les bicis i potser escollir o no, si vol una. Sí, a veure, el que notem quan hi ha events esportius, com pot ser ara l'arribada de la Vuelta, és que hi ha molt més moviment. És el que dèiem, no? Que es nota molt una estacionalitat, però quan s'apropa un event esportiu, doncs notes diverses coses. Primer, gent que necessita reparacions d'última hora, quan són events esportius tipus amateur, gent que ve a comprar productes de nutrició o algun pneumàtic o algun recanvi d'última hora, i el que deies, no? Gent que ve simplement aprofitant que hi ha molt de moviment de turisme, de gent que s'aproxima a la ciutat, doncs relacionada amb el món de la bicicleta, que passen a visitar els establiments especialitzats i al final, com fem tots, no? Tu vas a la muntanya i també et xafardeixes per allà, doncs quan venen és raro que vingui algú a veure la Vuelta i aprofiti per comprar-te una bici, però sí que es veu molt més moviment i un augment de ventes, doncs, de petit producte, d'accessori, de complements, etc. Personalment, Josep Maria, anirà a veure la Vuelta i en aquest sentit, si té ganes, no, d'un esdeveniment així arribi a la ciutat, en el món del ciclisme, com pot ser la Vuelta a Espanya. Sí, sí, i tant. És la mar de xulo. O sigui, recordo antigament quan érem petits que anàvem, passava la Vuelta o passava alguna cursa ciclista, potser més petita, i anaves als ports de muntanya, anaves a veure si agafaves algun bidó i aquestes coses, doncs, fins i tot ens hem desplaçat quilòmetres per anar a arribades o sortides de les curses, doncs que arribin aquí directament a la nostra ciutat em sembla una cosa molt xula i que val la pena aprofitar i poder desplaçar-se a veure-ho. Algun ciclista en concret que tingui ganes de veure? Doncs no, algun en concret no. A mi m'agrada l'esport en general i ho disfruto així. Doncs així serà. Josep Maria Aznar, comerciant i botiguer de Biking Point Tarragona, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona i moltíssima sort en un comerç tarragoní com el vostre i que el vostre èxit també serà el nostre. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos.